som-hi. Ja sabem que Lola Chambers i Gabrielle Page són conegudes arreu dels Estats Units com a grandíssimes estrelles del vodevil, però crec que vostès mateixes reconeixeran que tota la vida s'han fet la competència l'una a l'altra. Què les ha portat a fer un espectacle juntes? Estàvem en un punt de les nostres carreres on ens convenia unir forces. Però, Zac, el públic no és tonto. Està clar que l'estrella sóc jo. Perdona, xata? No, que el meu personatge és la germana extrovertida i està clar que han triat a la millor de les dues per fer-lo. Però si fem totes el mateix... Agafa. Però si fem tots els números juntes? Perquè no tenim més remei. A més, tu fas de germana egoista. Jo miro pel bé de la família, encara que tingui tant o més talent que tu. Que jo, que el meu personatge, Gabriel, carinyo... Que totes dues juntes, Lola, carinyo. Sí, però... Jo soc coneguda per la resta del món. Canto com els àngels i ballo al Charleston. El públic m'estima. Jo faré una rima amb l'últim que tu has dit. Mira que llesta que sóc, mira el meu vestit, que guapa que estic. Ei, doncs t'està prou bé, però escolta el que ara et diré. Soc la diva més gran que hi ha hagut, sense trampes ni jugant brut. Cosa que respecto molt, jo tampoc ho faig. Soc una professional a tot arreu on vaig. Tothom em venera. Perdó. Tornem a començar la cançó? Sí. Som-hi. Sí, jo també he fet un petit. Uns quants petits. La sento una Desafiaments. mica fluixa, es pot sentir una mica... Et pots pujar el volum. Ah, vale. Tu volumen de auriculares. Vale, el volum és dels auriculars. Sí, Claro, sí. Té perfecta lògica. Vale. Doncs tornem amb la cançó, sisplau. Jo soc coneguda per la resta del món. Canto com els àngels i ballo al Charleston. El públic m'estima. Jo faré una rima amb l'últim que tu has dit. Mira que llesta que sóc, mira el meu vestit, que guapa que estic. Ei, doncs t'està prou bé, però escolta el que ara et diré. Soc la diva més gran que hi ha hagut, sense trampes ni jugant brut. Cosa que respecto molt, jo tampoc ho faig. Soc una professional a tot arreu on vaig. Tothom em venera. Ara que ho veig no estàs malament. Tu també ets un encant. I és que jo sóc genial i tu ets igual. I juntes som millors. Doncs bé, ara que s'han reconciliat, podem continuar. Podríem fer l'espectacle més trencador. Disfressar-nos de rinocerons juntes tu i jo. Jo seré el cap I jo el cul i triomfarà a tot el món el nostre show.